Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. La profunda crisi que travessem afecta, com és lògic, tots els àmbits de la nostra societat. La setmana passada hi va haver mobilitzacions a moltes ciutats catalanes en defensa d'un ensenyament universitari públic de qualitat. Estudiants, personal administratiu i docents, agrupats en la PUDUP, la Plataforma Unitària en Defensa de la Universitat Pública, protestaven per les dràstiques retallades en educació, les retallades en R+D+I, l'increment de les taxes universitàries i la disminució de les beques. Tot plegat, entenen, respon a una lògica neoliberal de privatització, de mercantilització del coneixement i d'elitització de la universitat. Com és habitual, les valoracions sobre les mobilitzacions del dia 28 van ser molt diverses. Però avui, més enllà d'aquella jornada, el que volem és parlar del present i del futur de la nostra universitat pública. I atès que Terrassa és una ciutat universitària, aquest tema ens interessa d'una manera molt especial. En parlarem amb els nostres convidats, que són en primer lloc el senyor Juan Antonio Gallardo, regidor d'Universitats i de la Societat del Coneixement i professor de la UPC. Benvingut. Hola, gràcies per convidar-me. La senyora Núria Garrido, sots directora de l'Escola d'Enginyers de Terrassa, de l'UPC, gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. La senyora Elena Vázquez, que és estudiant de Dret a la Pompeu Fabra i membre del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, benvinguda. Gràcies per convidar-nos. I finalment la senyora Anna Gabriel, professora de Dret a la Universitat Autònoma i portaveu de la PUDUP. Ho dic bé, PUDUP? Perfecte. Perfecte. Moltes gràcies. Hem intentat convidar també algun representant dels sectors que defensen aquesta reforma, però finalment no ha estat possible la seva presència, cosa que lamentem. La PUDUP afirma que les retallades en aquests dos últims anys ja han expulsat 1.000 persones de les nostres universitats. Realment, com a titular, senyora Gabriel, és molt llampant, no? Sí, els titulars d'això sovint amarguen realitats cruentes i no només hem expulsat professorat i investigador de les universitats, sinó que segurament també hem expulsat, i potser no ho acabem de saber, i potser no estan del tot recollits en aquest titular, estudiants que ja no s'han pogut matricular a la universitat, perquè no dir-ho, l'augment de taxes és substancial, no qualsevol família en el context en el que ens trobem se les pot permetre, perquè a més anar a la universitat no és només poder satisfer la taxa corresponent, sinó que és la manutenció de l'estudiant, els transports, els materials, els llibres, etc. Per tant, és un cost important per a les famílies. Per tant, hem expulsat una mica de tot ja aquest curs de les universitats. Mm. Senyor regidor, la Generalitat diu que aquest augment important de les taxes universitàries de moment no ha afectat la matriculació, que hi ha tants matriculats com abans. Com ho veuen vostès? Jo penso que no és de tot cert això, el que deia Anna és correcte. En el fons, nosaltres el que notem, i parlo ara com a professor d'universitat, és que els estudiants, malgrat que el nombre d'estudiants pugui ser el mateix, el nombre total de crèdits matriculats sembla que s'hi està disminuint. D'alguna manera això té a veure amb el preu del crèdit i per tant amb el preu finalment de matrícula que ha de pagar l'estudiant. És veritat que també segurament les altes tasses d'atur que tenim fan que els estudiants, la gent que està en aquella edat d'estudiar a la universitat, si té una mínima possibilitat de matricular-se ho farà, perquè entre la disjuntiva d'estar-te aturat i no fer res o fer un esforç familiar, de vegades col·lectiu, i poder fer alguna assignatura, algun crèdit a la universitat, doncs aquesta segona opció et dona l'avantatge de deixar-te un futur una mica millor, sembla. No? I per tant, doncs, penso que no és cert que no estigui afectant, jo penso que afecta. I que encara que el nombre d'estudiants, com deia, comencem a sigui el mateix, el volum de crèdits matriculats disminueix. I això és una conseqüència del que dèiem anteriorment. Per tant, els estudiants també triguen més temps a assolir la seva titulació. Triguen més temps, no? Evidentment, clar. Perjudica l'evolució de l'estudiantat. Senyora Garrido, quina és la seva visió al respecte? Bueno, comparteixo el que ha dit el senyor regidor, el senyor Gallardo, companya a més de l'escola, i l'Anna. És un escenari no gaire gratificant, no? El que tenim, i encara pitjor el que ens espera, perquè és cert doncs, que l'any passat doncs, ja es van deixar de contractar o de renovar professorat associat sobretot no? amb un tipus de contracte que és fàcil de deixar fora del sistema perquè simplement no el renoves i ja està. I això l'any passat doncs, un grup important de professionals, de bons professionals i de gent jove, perquè normalment la figura d'associat, tot i que al seu inici aquesta figura no havia de tenir aquest perfil perquè estava pensada per professionals de l'empresa, que donaven part de la docència, no? En temps parcial,
Al final, la figura d'associat s'havia utilitzat per entrar, o perquè gent jove, investigadors joves, amb ganes de fer una carrera dintre de la universitat, era la seva via d'entrada. No? I hem fet fora a gent molt capaç, amb gent amb moltes ganes, amb gent que s'havia de crear un currículum, amb gent que havia de fer recerca, que estava fent doctorats, que això aportava molt a la universitat, però eren els més fàcils de fer fora. I per tant, han quedat fora del sistema, com deia l'Anna, persones molt vàlides, que això doncs, afecta a la qualitat, al final, de la docència que estem impartint. Això és el que ha passat fins ara, però el que ens vindrà sembla que no sigui gaire millor. Per tant, cal posar moltes ganes, molta il·lusió, molt enginy, molta imaginació per poder continuar fent la docència el millor possible i que els alumnes, que al final són els nostres clients finals, no? Ho notin el menys possible, i això no sempre és fàcil. Elena Vázquez, tu estudies dret a la Pompeu Fabra. Noteu també entre els vostres companys que cada vegada les coses són més difícils, que tot i que la Pompeu Fabra també és una universitat amb un perfil un xic diferent, però també es noten les dificultats cada vegada més? Sí, bueno, de fet, jo crec que ara les notem i també les haguéssim notat fa 4 anys, 5 anys endarrere, quan l'herència de molts d'aquells que al seu dia van lluitar perquè avui tinguéssim una universitat millor, malauradament ens van seguir implantant el procés de Bolonya, que continua amb l'estratègia d'universitat 2015, que més endavant m'agradaria tenir l'oportunitat de parlar-ne, i en aquesta, durant tot aquest procés, ja es preveia que la inversió pública a l'estat espanyol històricament sempre havia estat insuficient i que, per tant, la qualitat de l'ensenyament, òbviament, que disminuiria de manera radical, tal com s'estava plantejant amb aquesta reforma, que pedagògicament hi podria estar d'acord, però en cap cas hi havia aquesta infraestructura necessària perquè es duís a terme. No? I una de les reivindicacions que duem nosaltres és que a darrere d'aquesta reforma pedagògica hi havia una maliciosa intenció per part d'aquest 1% que sempre estem comentant, no? De privatitzar allò públic i, en aquest cas, algo tan estimat per nosaltres com és el coneixement. El problema és el pla de Bolonya? No. O és que no s'ha dotat aquest pla de prou recursos? Jo sí, sí. És que arran de la intervenció de la companya, i que em sembla molt adequada, perquè podem parlar de Bolonya, podem parlar del que ha vingut després de Bolonya, que és aquest context, o aquesta crisi estructural que afegeix nova problemàtica a la que ja veníem tenint, però és que fins i tot anteriorment a Bolonya ja veníem d'unes deficiències estructurals en el sistema universitari, i dic que comparteixo part de la intervenció que feia la companya perquè, a tall d'exemple, la forma d'entrar a la universitat en tant que professor, docent, investigador que volia fer una carrera acadèmica universitària, ja era a partir d'una figura que no responia en la seva essència mateixa al que tocava. Per això és àmpliament compartit que a la universitat hi ha falsos associats. És a dir, la universitat té una figura que ella mateixa falseja i que aquest falsejament s'ha socialitzat del tot, i tothom parla dels falsos associats com aquells professors que utilitzen una via contractual absolutament inadequada, no pensada per estabilitzar un professorat, no pensada per aquest tipus de finalitat, però que en canvi es venia utilitzant des de feia anys i anys i anys. Que un sistema universitari públic no tingui garantides, no?, les figures que han de completar el ventall d'entrada a la universitat per tot aquell professorat o investigador jove, per mi denota que, entre moltes d'altres coses, parlo dels associats perquè ara s'han posat sobre la taula, doncs planteja que evidentment té deficiències estructurals, i això ve de molt abans de Bolonya. És que és veritat, perquè jo, que sóc més gran que tota la resta de companyes en aquest debat, fent una petita repassada a com ha anat la universitat en els darrers 30 anys des que tenim democràcia, l'any 83 s'aprova la LRU, la Llei de Reforma Universitària, que va marcar un punt i a part. Fins a aquell moment la universitat hi havia poca recerca, des d'un punt de vista global, destacant que la recerca és una part important a la feina de la universitat. I en aquell moment hi ha una mena com d'enlairament de l'àmbit universitari, perdoneu, a l'àmbit universitari de la recerca, vam passar de ser un país molt marginal en temes de recerca a ser un país que, en quant a publicacions, si més no, que d'això també després podem parlar, hem passat a ser un país important dins de l'àmbit internacional.
Es parlava fa uns anys de que ocupàvem novena, desena posició en quant al nombre de publicacions reconegudes d'alt nivell. Això, malgrat que evidentment l'estructura universitària no era del tot bona, és evident, perquè sempre hem anat en precari. Han hagut esforços en els darrers, des de l'any 90 i pico i començament del segle XXI, on vèiem que la inversió en quant a finançament, tant l'estatal però sobretot la de catalana, la catalana que és la que ens afecta més a nosaltres, aquesta inversió anava creixent, segurament no de la manera que tots desitjaríem, però s'anava acostant a la mitjana de percentatge de PIB que hi havia als països europeus i el que recomana l'OCDE. I això ha passat fins l'any 2010, més o menys, moment en el qual comença a haver una davallada enorme en els pressupostos. I aquell avançament cap a tenir un sistema universitari comparable al resta del món, allà es trenca i cau del tot. I pensem que havíem trigat molts anys en començar a tenir un sistema equiparable, des del punt de vista, insisteixo, de la recerca, amb la resta del món avançat. Va costar molts anys i molts esforços econòmics. En poc temps, en 2, 3, 4 anys, podem engegar-ho tot a Norris, per ser suaus en la meva expressió. És molt fàcil destruir una cosa i molt complicat construir-la. El problema que tenim ara, és que arribarem a uns nivells, i aquí està dient en aquest moment, que estem arribant a nivells de 2004-2005. Per tant, hem retrocedit 7, 8, 9 anys en el que és la infraestructura universitària. Però podem continuar, per aquest any 2013 encara no tenim pressupost de la Generalitat, però molt ens temem que també serà un pressupost a la baixa en aquest àmbit. I 2014, que n'apunta millor, podria ser igual. Per tant, la prioritat sembla que no sigui la universitat. Però això està passant només a l'estat espanyol o als principals països del nostre entorn, també? Que jo sàpiga, principalment a l'estat espanyol. Uh-huh. Home, jo ara no sabria dir, suposo que Grècia i Portugal poden també tenir una situació uh-huh. semblant. En el fons, sembla que aquest és l'argument que es fa servir. Hi ha directrius des de Brussel·les, de la Comissió Europea, de vegades tot es personalitza només amb la senyora Merkel, que sembla que és la que fa la política d'Europa, però això també ve de la Comissió Europea, que els països del sud d'Europa ens recomana austeritat, austeritat i austeritat. Evidentment, això sembla, i molts comencen a dir-ho, que és l'enterrament d'aquests països. Perquè una cosa és que tu diguis, amb l'horitzó 2020, que és el del que sempre es parla, hem d'intentar arribar a un dèficit controlat, 0,5, 1%, i altra cosa és que diguis, això s'ha de fer d'una manera accelerada. Arribar a aquest dèficit es pot fer de moltes maneres. Amb una pendent molt gran al començament o amb una pendent més suau. Ara podríem tenir una pendent més suau en quant a reducció de dèficit i sobretot polítiques que recolzin el creixement econòmic i sobretot, això se'n diu permanentment, som la societat del coneixement. La gent està ben formada i la Universitat Espanyola està formant ben a la seva gent. Mirem què està passant als nostres titulats. Una gran part s'estan anant a treballar fora d'Europa. Una pèrdua de capital humà. Perquè estan ben preparats per una pèrdua enorme de capital i d'esforç econòmic del país. Clar. Que hem invertit en aquest capital i ara deixem que se'n vagin fora. No els aprofitem. Clar, estem el país inverteix amb els nostres alumnes, el seu rendiment el fan fora, no? Del nostre país. Però jo una mica tornant al que deia l'Helena, parlaves de Bolònia. Jo crec que Bolònia no és el problema. La filosofia de Bolònia, si tu mires, és correcta, és bona, és introduir una sèrie de, entre d'altres coses, no? De competències transversals a l'alumne, d'una filosofia pedagògica al darrere, amb la que jo hi estic completament d'acord. El problema quin és? El problema és que hem de fer tot això a cost zero, sense els recursos adients. Hem de treballar amb grups petits, però no podem treballar amb grups petits perquè ens falta professorat i haurem de fer amb grups més grans, perquè estan fent fora professorat. Llavors, si no tenim els recursos per poder aplicar l'Espai Europeu d'Educació Superior i equiparar-nos amb la resta de països d'Europa i que els nostres alumnes puguin, no, moure's per la resta d'Europa i que els seus títols siguin equivalents en altres països, però si no ens doten dels recursos per poder-ho fer, doncs s'ha de fer de forma precària. I aquest és el problema real per mi. L'Helena volia intervenir. Sí. Volia comentar una mica això que heu anat apuntant. Jo penso que jo soc la més jove d'aquí, però tot i així, afortunadament, he pogut estar informada, no pas perquè m'ho hagin proporcionat, sinó perquè ho he hagut de buscar per mi mateixa. I hem de recordar que als 90, no recordo exactament a quin any, es va firmar
amb l'Acord General de Comerços i Serveis, si no me'n recordo, en el marc de l'Organització Mundial del Comerç, i en aquest es va decidir que els serveis públics doncs, es trobaven al mercat i que frenaven la competitivitat i aquestes coses que s'acostumen a dir per aquests grans científics econòmics del segle XXI. I d'aquí es va dir que la conclusió va ser que havíem de començar a liberalitzar els serveis públics. No? Llavors, en l'àmbit universitari, com no, es va implantar, bueno, es va assignar per part de tots els ministres d'Educació amb la declaració de Bolonya, i en aquesta precisament el que es preveia és tot això que avui estem patint avui en dia. No? O sigui, el que avui ens estan dient que és fruit de les retallades també és fruit d'una voluntat política i d'una estratègia de privatització patent, que ja vam denunciar fa 5 anys quan la gent encara estava comprant pisos i estaven construint a tort i a dret, i vam dir que en aquell moment ja s'estava començant a mercantilitzar l'educació. I què vol dir mercantilitzar l'educació? Vol dir que el coneixement deixa de ser el coneixement tal com l'entenem i comença a ser un bé mercantil, no? I com a tal, l'únic que hem de valorar és si aquest és competitiu o no, en comptes de valorar doncs, si realment estem construint persones, éssers humans i no màquines. No? I en aquest sentit, també el que volia comentar amb el tema de la recerca és que, a banda de que actualment s'està invertint molt menys en recerca, també cal comentar que s'estan perdent molts diners públics o infraestructura pública que l'estem regalant a empreses privades com podria ser, ja no només en el cas de les patents, on les estem pagant i llavors les hem de tornar a pagar nosaltres perquè les té una empresa privada. En el cas de spin-offs, o sigui, empreses que es creen a la universitat, que tenen un bé innovador, que llavors surt al mercat i nosaltres hem de tornar a pagar, o ja sigui amb el tema de màsters privats, que tenim un exemple que és amb l'School of Economics, ara no me'n recordo exactament el nom, que és el del Mas Colell, que en el marc de la PUDUP ja vam fer la reivindicació pertinent, en el qual estem donant diners públics amb més de 6 zeros a una universitat, a un centre adscrit privat, allunyat absolutament del control públic. I també cal dir que en el seu òrgan de govern tenim membres de la Caixa, tenim membres del Banc Sabadell, el propi Antoni Castellà, secretari d'Universitats, també està allà. No? Llavors vull dir que amb això, que suposo que si llavors tenim més oportunitat de comentar-ho, vull dir que no és que només estiguem invertint poc, sinó que a més estem regalant diners a empreses privades, no? I estem convertint el coneixement en... O sigui, s'està perdent control democràtic, control de participació de les universitats públiques, una mica en nom d'aquesta sinergia que sempre s'havia defensat entre universitats i empreses. Hi ha d'haver aquesta sinergia però no l'estem fent bé? On és el problema? Hi ha moltes ganes d'intervenir. Sí, perquè és molt suggerent la intervenció de l'Helena, no? Jo penso que és significativa de tota una generació d'estudiants que sobretot a partir dels anys 90, quan comencen, no? Jo recordo el dia en què, no, l'Autònoma, la Universitat Autònoma de Barcelona va decidir que es faria una plaça cívica i que la plaça cívica volia dir que hi hauria comerços al seu voltant, no? Això definia o començava a traçar la definició del que seria també un campus universitari. Recordo les primeres campanyes d'estudiants, no, oposant-se a que el carnet d'estudiant estigués vinculat a una entitat bancària, facilitant a l'alumnat que el fet de la matrícula a la universitat li comportés també el fet de ser un client d'una entitat bancària. Això, que pot semblar anecdòtic o simbòlic, ja hi havia generacions d'estudiants, insisteixo, des d'inicis dels anys 90, que assenyalaven que formava part d'un full de ruta que havia de culminar en un colofó final, que és que al final les administracions abocarien més diners a les universitats privades que a les universitats públiques. Que ja n'hi havia prou de que els fills de la classe treballadora anessin a la universitat, que ara tocava una altra vegada elititzar el coneixement i fer que només determinats estrats de la societat accedissin a la universitat pública i gratuïta. No? I per tant, jo dic que la seva intervenció ha estat molt suggerent, no només perquè persones doncs, molt joves estan tenint un discurs molt integral i de visió molt completa de la universitat, sinó que m'atreviria a dir que molt sovint s'han quedat molt sols els estudiants de la universitat denunciant les ofensives liberals, mentre, i jo que avui aquí estic com a professora, però vull dir-ho, mentre àmplies capes del professorat vivien molt còmodes amb les seves condicions i han girat molt l'esquena als estudiants combatius que han deixat hores d'estudiar, no? I del seu temps lliure per dir-nos als grans com havia de ser la universitat del futur. Senyor Gallardo. Aquí vull matitzar dues coses. D'una banda, jo estic d'acord. Jo sóc defensor de la universitat pública. I a més, pública i amb garantia de que qualsevol persona que pugui accedir per les seves capacitats
intel·lectuals i de capacitat de treball, perquè les dues coses són necessàries a la universitat, independentment de la seva renda, pugui accedir. Això és evident. I penso que la majoria dels que estem a la universitat pública, si més no, defensem aquest model perquè treballem a ella, perquè hem sortit d'ella, perquè creiem en ella. Això és evident. De tota manera, no hem de barrejar algunes coses. Mireu, jo m'he portat aquí la declaració de Poblet, que s'ha signat fa molt poc, el 2 de març 2013, per part d'una part molt significativa de la potència universitària que hi ha a Catalunya i que defensa la universitat pública. Per suposat, aquí es fa referència a una cosa que és la declaració de Lisboa, de l'any 2000, on es deia que s'havia de tendir, fent un esforç econòmic per part dels països de la Unió Europea, d'Europa, per arribar al 3% del PIB en R+D, recerca i desenvolupament. D'acord? Malgrat la crisi, això va ser el 2000 i després va arribar la crisi, però aquesta idea encara continua i ara s'ha renovat amb aquella política d'horitzó 2020-2020, que és el que abans parlava, es vol continuar a arribar. Arriba el 2020 amb aquesta capacitat d'inversió en R+D del 3%. Estem molt lluny, a Catalunya estem gairebé a la meitat d'aquest objectiu. Això vol dir que tota aquesta capacitat de recerca ha de ser només de les universitats públiques, que no hem de barrejar amb les empreses? Jo penso que no és així. I vull fer, abans de res, una observació que després no em digueu el contrari. La universitat privada, si més no a Espanya i a Catalunya, està encarada només a la docència. Diguem-ne entre cometes, malgrat que algú després es queixarà, està plantejada com un negoci. I per tant, no, quasi ben mai, inverteixen en recerca, perquè la recerca no dona fruits immediats, per tant no és negoci en principi. És un negoci pel país, és un negoci per la societat. I des d'aquest punt de vista, nosaltres com a universitat pública hem de retornar a la societat part de les inversions que fan. Però jo defenso, i aquí anava finalment, que ha d'haver una sinergia total entre el que és la universitat pública i les empreses. No hem de ser bolets, la universitat al marge de la societat. Nosaltres demà al matí, ho dic perquè a més a més ho vull reivindicar, demà al matí tenim a l'Ajuntament una primera reunió que va sortir del Consell Universitari de Terrassa, que és un grup de treball universitat-empresa. Intentem que Terrassa, que és ciutat universitària, tingui un lligam que no hem tingut prou estret fins ara entre la universitat i les nostres empreses, perquè pensem que han de col·laborar. La recerca no ha de ser només recerca aplicada, però també no hem de tenir cap problema a la universitat de fer recerca perquè les empreses d'alguna manera vagin millor. Es diu, i acabo, que han de ser més competitives per exportar i perquè el país d'alguna manera torni a tenir riquesa. El coneixement està a la universitat, aquest coneixement l'hem de compartir amb l'empresa. I per tant, aquest esforç en recerca és una cosa conjunta universitat, bàsicament pública, perquè és la més important que tenim, i empresa. Per tant, no ha d'haver un deslligament entre una cosa i l'altra. La universitat no ha de treballar només per l'empresa, però ha de treballar amb l'empresa. Estic completament d'acord amb el que diu el senyor Gallardo. Potser perquè nosaltres venim de titulacions tècniques, no?, d'enginyeria, sí. On no s'entén l'enginyeria sense l'empresa. És a dir, nosaltres no podem treballar al marge de l'empresa. Les empreses, les indústries, ens han de dir què necessiten, com volen que siguin els nostres enginyers, i nosaltres hem de revertir, com deia molt bé el senyor Gallardo, els nostres coneixements que estem fent amb recerca amb aquestes empreses. Per tant, l'Helena parlava de les spin-off. Ojalà en tinguéssim més d'spin-offs. Què vol dir un spin-off? Un spin-off vol dir que un coneixement que s'ha generat a dintre de la universitat, en un àmbit de recerca, hi ha una idea de negoci, hi ha alguna cosa que es pot revertir a la societat i que surt de la universitat. Això no vol dir ni liberalitzar la universitat, això no vol dir ni que estem venuts a les empreses. Jo crec que no cal demonitzar a les empreses, no? De fet, necessitem un teixit empresarial fort a la societat, perquè són els que nosaltres generem coneixement, però les empreses generen riquesa, també. I, per tant, hem d'anar lligats. No pot ser que, sota el meu punt de vista, les empreses no tinguin res a dir en l'àmbit universitari. Una altra cosa és, només poden existir aquelles carreres que són eficients econòmic... No, la paraula no seria, debat, no? La paraula no seria eficient, no? Sinó que són econòmicament rendibles o que aporten un resultat econòmic a la societat. No, ni molt menys. O sigui, hi ha d'haver el coneixement, és molt més ampli. Clar, nosaltres parlem des de l'àmbit de l'enginyeria, on aquesta unió és molt més evident, no?
Però això vol dir que carreres, no ho sé, com humanístiques, no? Haurien de desaparèixer? Ni parlar-ne, ni parlar-ne. O sigui, el coneixement és molt ampli i hem de saber de lo que estem parlant. Però que dir que les empreses, no? que col·laborar amb les empreses és com col·laborar amb, no sé ben bé quin ente, no? que fa que jo m'estigui venent com a universitat a segons quines empreses, per mi és del tot, és una visió errònia, fins i tot, m'atreviria a dir. No? I per mi, jo quan parlo de Bolonya o de l'espai europeu, del nou espai europeu d'educació superior, penso en el que a mi això m'afecta a l'aula, és a dir, no? O sigui, els nous plans d'estudi, què estan aportant, què està aportant en els meus alumnes. I jo crec que el que està aportant en els plans d'estudi com a filosofia, com a pedagogia, com a... està sumant, no està restant respecte al que teníem. Mm-hmm. Que hi ha coses que són millorables, segur, que hi ha coses que potser en altres àmbits s'haurien de tractar diferent, probablement també, però els desconec, no? Per la meva formació també tècnica. Però penso que s'haurien de separar i que la recerca i les empreses, i tornar a la recerca a les empreses, que són les que generaran després aquest valor afegit, no només és desitjable, sinó és que és imprescindible. Crec que l'Helena volia tornar a intervenir sobre aquest punt, sí, no? Sí, per al·lusió, sí. Bueno, hi ha diverses coses a comentar. Primer comentàvem que no hi havia ningú que tingués posicions massa contràries, bé, que realment són absolutament contràries, malauradament. Atreveixo a dir com a estudiant i com a persona que, com vostès, ho estic vivint cada dia i de manera directa. És com a persona que pertany en un poble i també a un 99%, em sap greu que en tot aquest procés de privatització i amb el que és la CGM de 2015, amb diversos informes d'experts, no només dins l'estat espanyol, que això també ho comentarem, sinó també amb grans experts europeus, assimilen el concepte de societat amb el concepte d'empreses o gent amb els càrrecs dins les empreses. I així és, vull dir, realment tu agafes aquest document, hi ha documents, si més tard tinc l'oportunitat d'ensenyar-vos personalment, us ho ensenyaré, no? Com diuen que realment la universitat s'ha d'obrir a la societat i ha d'estar connectada amb la societat. Jo, a mi aquesta afirmació em sembla plenament vàlida i és que ha de ser així. El tema és que entenen per societat empreses privades, i no només empreses privades, sinó grans empreses privades. O sigui, estem parlant moltes vegades, i en el cas de les carreres on s'imparteixen a la Pompeu, estem parlant del Banc Santander, estem parlant dels grans bufets d'advocats, i o sigui, d'alguna manera l'única demanda que estem acabant responent és aquesta. No? Llavors, quins efectes té això? Els efectes que té és que, en el fons, ja no només estem creant únicament mà d'obra i aquesta suposada riquesa econòmica que esteu parlant, és que estem perdent tota la riquesa intel·lectual i humana que hi pot haver de les universitats. I deixem acabar un segon. El que també volia comentar és que això té un impacte en diversos àmbits. Un dels primers és l'oferta docent. L'últim informe d'experts ja deia que s'havien d'eliminar directament carreres i directament facultats, i així ampliant també màsters que realment cobrissin tota aquesta demanda d'aquestes grans empreses que tant desitgen tenir tots aquests treballadors. No? D'altra banda, actualment ja, deixant de banda la reforma de governança, els estudiants no tenim veu dins de la universitat. En canvi, els consells socials estan plegats de, permeteu-m'ho dir, de mafiosos que estan decidint què hem d'estudiar i què no hem d'estudiar, amb quina ha de ser l'oferta docent, no només dels graus, sinó dels màsters, i en aquest sentit, com a persona i com a treballadors també parlant per vosaltres, bueno, em sembla que què menys que també puguem tenir poder de decisió dins de la universitat, no? Que al cap i a la fi som els que ho estem vivint dia a dia. I d'altra banda, jo crec que la universitat ha de respondre a les necessitats socials del país i del seu entorn. I en aquest sentit jo penso que precisament aquestes grans empreses el que buscaran sempre serà maximitzar beneficis a qualsevol cost. Malauradament és així, ojalà fossin bones persones en general i realment fossin capaços de, no, però i realment fossin capaços de donar resposta al que aquest poble necessita, no? Això ens porta al debat de si la universitat ha de servir bàsicament per facilitar l'accés al mercat laboral o també ha de servir per fomentar una societat crítica i culta, no? Però és que no és incompatible una cosa amb l'altra. Exacte, és un problema de proporcions, d'equilibris. No és incompatible, és a dir, a mi m'espanta una mica quan diu que les empreses... O sigui, no són dimonis, les empreses. Compte que un percentatge molt gran de la societat, dels ciutadans,
que treballen, els que treballen, afortunadament treballen, a on treballen? Què fan? A on treballen? Treballen empreses, si ens carreguem les empreses... Però jo crec que s'ha d'entendre la què intervenció... Què fem si ens carreguem les empreses? Amb ja, però... justa mesura, jo, aviam... Sí, dir... estic d'acord, però hi ha coses que hem de vigilar, amb el que diem, perquè... No farem un favor al debat si entenem que l'Helena està dient que no hi ha cap empresari en aquest país que sigui una bona persona i que tots són un dimoni i que no hi ha d'haver cap tipus de col·laboració en absolut entre universitats. Jo entenc el que ella està dient. Però és que jo penso que també... A mi em sembla que has entès malament, si menys el que jo deia, eh? I perdona que et talli, un moment només. Jo crec profundament en la universitat pública. Ho he dit abans, perquè penso que un país fort ha de tenir una forta universitat pública. Però perquè aquesta universitat pública pugui tirar endavant tot el que volem d'ella, al darrere ha d'haver finançament públic. Això significa que la teva societat ha de ser prou potent des del punt de vista econòmic perquè pugui suportar aquesta universitat pública. Jo tinc... ideologia de tipus socialdemòcrata i com a tal penso que la societat ha de ser prou rica perquè pugui garantir uns serveis per tothom igualitaris. Aquesta riquesa no arriba d'una manera, diguem-ne, espontània. Descansa en que tu tinguis un teixit productiu empresarial prou potent. Això no significa que les empreses determinin què s'ha d'ensenyar. Jo deia abans, quan jo demano col·laboració amb la recerca, amb la innovació, és perquè on està el coneixement, que és la universitat, pot donar suport a les empreses perquè siguin elles més competitives, generin riquesa, el meu país té riquesa i automàticament tinc serveis públics de qualitat. Jo és el que defenso. No vull dir, i si no se m'entens malament, que l'empresa X, multinacional molt potent, determini el pla d'estudis de l'escola de la facultat de no sé què. Això no ho he dit jo, és que jo no penso en això. En aquest cas, aquella empresa multinacional potentíssima, com ja n'hi ha d'altres exemples al món, crearà la seva pròpia universitat privada i faran el que vulguin, però és una privada. Jo parlo de la pública i la pública requereix d'aquesta col·laboració. Sense cap tipus de línia de finançament públic. És a dir, qui pretengui fer negoci amb l'educació, cosa que jo particularment prohibiria... No és lícit, no, és una empresa privada. No, per mi no. Per mi no ho és, però en qualsevol cas és una qüestió de debat de models que potser tampoc és el dia. Hi ha països que opten perquè no hi hagi dues línies educatives, una de pública i una privada, i només existeix la pública. És un model possible a imaginar. Jo particularment, evidentment, apostaria per aquest, perquè si no la resta és perversió de l'educació. Però al marge de la meva consideració particular, en aquest país, ara, amb la situació de crisi, de falta de finançament, d'aquests recursos que no arriben, etcètera, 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 estem finançant les universitats privades, no en nombres absoluts, evidentment. Això és denunciable, estic d'acord. Això estic d'acord. Què estem fent finançant màsters privats on hi accedeixen elites internacionals amb unes matrícules altíssimes? Per què nosaltres, és a dir, tots nosaltres, estem finançant això? Perquè, desgraciadament, i ella no parlava de, deixeu-m'ho dir, mafiosos, no tots són mafiosos, evidentment. Jo penso que és molt fort, això. Clar que no, però que hi ha qui s'està enriquint gràcies a determinats convenis amb la universitat pública i que això és pervers, això és així, i més en el moment en què estem. És pervers sempre, però en el moment en què estem especialment. I que a data d'avui se segueixin finançant mestratges privats i les schools of economics aquestes que apel·lava ella continuïn rebent diners en aquest moment, ara i aquí, és absolutament impresentable, deplorable i denunciable. Això està denunciat a la premsa, això ha sortit a la premsa, alguna d'aquestes coses. El que passa és que no ha tingut més ressò que una petita notícia a la premsa, però ha sortit. Però penso que no estem dient coses incompatibles, com deia abans. És a dir, jo crec que la banda de recolzament i d'anar camí i d'anar junts amb les empreses, i sobretot parlo de la banda d'enginyeria, jo ho veig claríssim, no és que només no pugui ser, no, és que ha de ser així, no és que ens hagin de dir el pla d'estudis com ha de ser, evidentment, però sí que ells estan utilitzant, no? O sigui, no vull que els meus alumnes siguin només mà d'obra, perquè seran enginyers que dissenyaran, que idearan, que optimitzaran, que faran les coses més bé i millor que el que es feien abans, però hem d'anar plegats. Això no és per res incompatible amb una universitat pública, és que són dos temes completament diferents, on tothom hi tingui cabuda, tothom que tingui capacitat i ganes d'estudiar ho ha de poder fer, a uns preus raonables. Evidentment que amb diners públics finançar màsters privats jo també ho trobo una irresponsabilitat, i en el moment en què estem és una irresponsabilitat. No?
desviar fons públics d'aquesta manera quan la universitat pública doncs, necessita d'aquests fons per poder aplicar i per poder fer, per poder aplicar els seus plans d'estudis com Déu mana, no? Però penso que són dues coses que són perfectament compatibles i que ho han de ser. I que la societat no són només empreses. És evident que la societat no són només empreses. Hi ha molts altres sectors, molts altres àmbits, no? Les empreses és un sector productiu, si m'apures, no? Però evidentment que en, doncs, la ciutadania en molts altres àmbits que no són només les empreses, però és una part important, sí. Que evidentment la cultura s'ha de és un bé que potser és intangible, però que l'hem de cuidar, és evident que sí, que hi han d'haver carreres universitàries destinades a formar persones que han de mantenir aquesta cultura viva, és evidentíssim, perquè si no som una societat pobra, no? Potser hi ha moltes empreses que fan molts diners, però és una societat íntegrament pobra, perquè la societat només d'enginyers tampoc per això t'ho dic. No, evidentment que no. Seria molt avorrida, per altra banda, una societat només d'enginyers. Per tant, necessitem altres àmbits, però els hem de cuidar tots. No podem marginar un, no? Per fer un altre. Jo volia fer un apunt. Primer de tot, quan he nomenat mafiosos, òbviament no estava parlant del 100%, estava parlant d'alguns casos que tenia al meu cap i per experiència pròpia, no volia que generalitzés, òbviament. Ets jove i com a persona jove doncs tens aquest... Però clar, d'alguna manera amb el que està passant és quasi inevitable haver de parlar en aquests termes, desgraciadament, davant d'una càmera. No? Jo penso que... Malauradament, el que està passant és que sí que tenen la capacitat de decidir l'oferta docent o, si més no, de seguir el camí de cada carrera o especialment en els màsters. Les empreses, dius? Moltes empreses, sí. Per exemple, en el cas del jo parlo per experiència personal, jo he de fer un màster en advocacia per obligació, pel mòdic preu de 6.000 euros, sense les beques de subvenció als mateixos estudiants, però bé, això és un altre tema a part. I precisament els que tenen participació en definir les assignatures d'aquest màster, en el cas de la Universitat Pompeu Fabra, són els grans despatxos d'advocats i en aquest sentit els estudiants no hem tingut cap mena se'ns ha demanat l'opinió en cap cas i si et fixes en el seu pla docent t'adones que la majoria del contingut és de caire mercantil i que per tant està servint als mateixos bufets d'advocats que apareixen com a fundadors d'aquest màster. Llavors és quasi inevitable que aquests els hi torni tota aquesta participació que a més amb la reforma de governança encara augmenta més i és quasi inevitable que l'educació en el marc d'aquest procés es vagi mercantilitzant progressivament. Per què? Pues perquè en la mesura que tu els estàs donant tot aquest espai de poder, si no tens aquesta capacitat de frenar-lo, que és una mica el paper que ens toca com a treballadores i com a estudiants, doncs ells progressivament van ocupant el seu espai, aquest espai que tal com he comentat abans ja estava escrit des de fa bastant temps. No? I d'alguna manera el que em preocupa encara més és aquesta mateixa estratègia que estan seguint a la universitat també l'estan seguint en l'etapa primària i secundària, no? I això també és un escàndol. És a dir, aquesta creació de mà d'obra descarada amb les universitats també s'està fent a secundària i a batxillerats, no? Clar, d'alguna manera això que t'acaba plantejant és que no només s'està creant mà d'obra, sinó que a més s'està adoctrinant. Per què dic que s'està adoctrinant? Perquè si ens fixem en la LOMCE, que crec que també hem de fer referència encara que estiguem treballant en l'àmbit d'universitats, perquè té conseqüències llavors en l'etapa educativa superior, és que, per exemple, o sigui, es prioritzen aquelles assignatures més bàsiques, però d'altra banda s'eliminen una assignatura com Història de Quart d'ESO, que la Història de Quart d'ESO tracta del barroc en endavant, s'elimina completament i aquelles persones que no optin per la via social en la segona etapa de l'ESO no tindran coneixements sobre història en tota aquesta etapa. No? Llavors, això el que em fa plantejar és que d'alguna manera el que ens volen convertir són en persones amb zero capacitat crítica, amb zero capacitat d'anàlisi, que en un futur no siguem capaços de ja no només ser humans, sinó tenir la capacitat d'exigir que respectin segons quins valors socials i democràtics que a mi em semblen indispensables per la convivència en societat. I això també és el que em preocupa, no? Que el coneixement ja no només estigui amb quasi únicament al servei d'aquestes grans empreses, sinó que a més ens fa ser menys humans. No? I això també és una cosa que s'acostuma a parlar poc pels mitjans de comunicació i que s'ha de treballar. Jo estic d'acord amb aquesta darrera part del teu discurs, Helena, totalment d'acord. De la primera part voldria fer una matització. El tema continguts dels estudis universitaris.
Aviam, s'ha de diferenciar el que són estudis de grau, que són els estudis que fan la formació fonamental d'un titulat universitari, on, i això per experiència personal, perquè ho hem viscut i hem fet els plans d'estudi de la nostra escola, aquí l'empresa no ha tingut quasi res a dir. Les facultats, les escoles, fan els seus plans d'estudi des d'un punt de vista molt acadèmic, molt del que ells pensen. Altra cosa són els màsters, aquí sí que començaria a estar d'acord. I moltes vegades, i sobretot si aquests màsters són en caràcter molt professionalitzador i està orientat a treure titulats de màster que han d'anar a treballar directament, els mateixos impulsors dels màsters procuren sempre buscar un caire que estigui lligat al que l'empresa demana, perquè tingui més èxit el seu màster, bàsicament, sobretot si l'ha de cobrar. Per tant, aquí hi ha una barreja d'interès de l'empresa, però sobretot d'interès de qui proporciona, de qui promociona el màster. I una segona cosa, perdoneu, perquè abans ha dit una cosa l'Helena, no ara, sinó abans, i penso que introdueix un nou tema també que té a veure amb el que diem. Deies abans que no s'escolta prou la veu dels estudiants a les universitats. Jo penso que això enllaça amb un tema que és també molt important, que és el tema de la governança de les universitats. Mm-hmm. És un tema que està també a l'ordre del dia i que té a veure amb tot això que diem, és evident, mm-hmm. perquè hi ha diversos models de governança. Una governança més a l'estil actual, on hi ha tot un procés, diguem-ne, més o menys democràtic, amb tots els estaments de la universitat, des de professors a estudiants, hi participen, amb percentatges diferents, cada cop pot estar d'acord o no, això ja és una cosa a discutir, però hi ha un procés democràtic per escollir els representants de cada estament de la universitat, s'escull els directors, degans, rectors i tal, tot està escollit d'una manera més o menys democràtica, són processos democràtics amb ponderacions establertes, d'acord? O el que s'intenta imposar de cara al futur des d'una visió més liberal de la societat i, per tant, de la universitat, on, d'alguna manera, el rector i d'aquí cap avall, tot l'estament de govern que hi hagi a la universitat, passant per departaments, facultats i escoles, ho fixaria el mateix rector. I el rector podria, fins i tot, no estar escollit de manera democràtica, sinó escollit per ens de tipus més o menys polítics, de tipus més o menys... No sabem com. I, per tant, la democràcia es perd. Aquesta via és molt perillosa. Això és perillós, sí. Per mi és molt perillosa. Jo penso que la universitat, la gent que hi ha, des dels treballadors fins als estudiants, tenim tots prou capacitat com per decidir democràticament qui ens ha de representar, pel bo i pel dolent. I per tant, això sí que és un punt de debat que a mi em preocuparia. Podria sentir més opinions al respecte, perquè és un tema realment molt interessant. Això és realment perillós. O sigui, per mi és bastant més important això últim, no?, que ha introduït el regidor, el professor Gallardo, perquè... Fins ara, és a dir, jo parlo com a sotsdirectora, no?, dintre d'un equip directiu, d'un director que ha escollit els professors i els alumnes de la pròpia escola. És una persona de l'escola, que va estudiar a l'escola, que, no?, que treballa, que la coneix, que coneix els companys, que sap els ets i uts, el que hi ha dintre de l'escola, no?, dintre de casa nostra. I això ve imposat des de baix cap a dalt. Si és al revés, no?, si és el rector o... pitjor encara, algú posarà un rector, aquest posarà les seves persones de confiança, algú extern que no coneix res del que passa allà, la manera de gestionar aquesta escola, aquests estudis, se'ns en va de les mans. I aquí sí que veig un perill real, no?, del que comentava abans l'Helena. Una fuga de legitimitat democràtica, clar. Senyor Gabriel? Sí, el sistema jo ara ja el trobo bastant imperfecte, però evidentment l'alternativa de governança que es planteja és que directament passa de tenir la mínima legitimitat que té l'actual. I passaria per consolidar encara més les relacions clientelars que també hi ha a la universitat. Segurament no podrem parlar ni del 80% de coses que podríem parlar quan parlem d'universitat, perquè estem parlant de molt, estem parlant de formar persones, estem parlant d'un col·lectiu professional que té professors, però que també té personal d'administració i serveis. Dintre del professorat hi ha categories molt diferents, estabilitzacions molt diferents, èpoques en les que la gent amb una carrera acadèmica curteta doncs es consolidava, moments actuals en què no tenim el professorat jove cap perspectiva de consolidar-nos, i per tant la universitat a mig termini pot ser que estigui orfe de la generació que hauria de fer la transició, i això doncs és preocupant perquè no garanteix
la continuïtat, exactament. Sí, sí. No? Ja està passant, això. Està passant, és a dir, que hi ha tot un garbuix d'elements que s'han de tenir en compte, per això insisteixo, de forma integral, i el tema de la governança com a eix central, perquè evidentment dibuixa també un full de ruta absolutament preocupant. No? Nosaltres, quan vam convocar la caputxinada, doncs ara no, fa escasses setmanes, apel·làvem a la necessitat i cridàvem al conjunt de la comunitat universitària a treballar per un congrés universitari català que tornés a posar sobre de la taula tots els elements que estan en crisi i que ajuntéssim esforços d'alguna manera en qüestionar alguna de les coses que s'estan posant sobre la taula. I no oblidem que és tan important pel poder el sistema de governança de les universitats que els escassos punts que formen part del pacte de governabilitat entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, a nivell, ara parlo de govern de la Generalitat, escassos punts, un d'ells és el model de governança de les universitats. Fixeu, no? Fixem-nos si és important com perquè formi part d'un pacte de govern a nivell de Generalitat. Helena, com ho veus tot això? Sí. De fet, anava a comentar just el que ha comentat l'Anna sobre el pacte entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, no? Que en aquest sentit és molt evident quines són les seves motivacions en l'àmbit universitari. I en aquest sentit, el que volia comentar també és que és una mica un mirall de la participació política de les persones, que no és el tema que se'ns escau aquí, no? Però ja fora de la universitat. No? Igualment, actualment, el que també està passant és que tampoc s'incentiva la participació estudiantil, més enllà dels mèrits que puguis treure a nivell de currículum, i tots aquells estudiants organitzats, interessats, preocupats en el model universitari necessiten precisament d'altres espais de participació real i de contrapoder, com són les assemblees de facultat o les organitzacions en aquest cas, no? També. I jo volia aquí comentar una cosa que jo crec que sovint se'ns tatxa a nosaltres de... Bueno, bàsicament tot ja ho heu comentat vosaltres, se'ns tatxa als estudiants de que només sortim als carrers, de cridar, i que no ens agraden les coses. Moltes vegades pels mitjans de comunicació i durant l'etapa de Bolonya això passava molt, no? I des del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans aquest any hem engegat un projecte que es diu la Carta Catalana dels Estudiants, no? I d'alguna manera neix perquè creiem que necessitem consolidar un projecte educatiu propi i tenim la intenció de redactar un projecte parlant sobre cada un dels nostres eixos, qualitat, popular, públic, antipatriarcal i en català, i això neix fruit del debat real amb assemblees de facultat, amb tots els estudiants en general, i bueno, simplement és un projecte molt engrescador que neix fruit de la il·lusió de tots aquests estudiants i que d'alguna manera si ells el que fan és destruir, doncs nosaltres construïm des d'on sigui, no només des dels carrers manifestant-nos. I res, volia comentar això. Hem arribat als compassos finals d'aquest programa d'avui. Segur que s'ha fet molt curt, perquè com deia la senyora Gabriel abans, l'àmbit universitari és molt extens, molt complex, té moltes derivades, però si més no hem pogut doncs, reflexionar una mica sobre algunes de les qüestions que estan ara mateix sobre la taula. Gràcies a tots vostès per acceptar la nostra invitació, per compartir amb nosaltres la seva anàlisi. Des de Canal Terrassa, com és evident, atès que la nostra és una ciutat universitària, seguirem tots els temes relacionats amb la universitat pública amb especial atenció. Gràcies a vostès també per la seva atenció.